Mateu Ferrer va debutar amb Estrella a l'Ibiza. El davanter mallorquí va obrir la golejada a Son Ferriol en la seva primera diana, a l'equip de Toni Amor. Els eivissans varen passar per damunt del Ferriolense i Cristian Terán amb un doble. Va posar el 0-3 al marcador. Sergio Cirio no va fallar la seva cita amb el gol i va fer el 0-4 final. L'Ibiza treu dos punts al Mallorca B. El filial és segon i ahir es va deixar dos punts a Son Flor. El Santa Catalina es va avançar amb un gol matiner de Rubio, que sorprèn, amb el cap Ferri. El pitxitxi del Mallorca B, Ángel Rodado, va rescatar un punt en la col·laboració d'un defensa. El Poblense també s'acosta a la segona plaça després de golejar el Collerense, amb hat-trick d'Aitor Pons. Abans del festival golejador del menorquí, Oller i Sarmiento ja havien posat en avantatge els de Troia. El Poblense es va aprofitar de la feblesa defensiva dels palmesans, que varen donar moltes facilitats. Pons va fer 3 gols més per arribar als 21 al seu compte particular. El menorquí es confirma com el gran killer de la categoria. L'Alcúdia s'aferra a la quarta plaça malgrat empatar a casa amb el Llocetense. Rafita va avançar els de Nico López després d'una passada mil·limètrica de Sergi Rojals. Lima amb un golàs va establir l'empat. No hi va haver més gols, però sí una bona ploguda. Empat també pel Felanitx a la seva visita a Can Fetis. El Binissalem acumula 6 jornades sense guanyar. El Platges de Calvià va conquerint a Capellera gràcies al solitari gol de Verdolet. Golàs d'Esperó a la sortida d'un corna. El Sant Rafel i les Borles varen protagonitzar un duel trepidant. Els mallorquins es varen posar dues vegades per davant el marcador. Pedri va fer el primer amb un bon xut. Carrasco va deixar els rafalers en 10 en veure la vermella directa, però malgrat tot, Samu Pérez va poder fer l'empat. Cerezo va posar l'1-2 al minut 87 i quan el partit ja semblava decidir, a la darrera jugada va arribar l'èpica. Fernández, el porter del Sant Rafel, va pujar a rematar i va assistir de cap a Reyes per fer el 2-2 final. A la part baixa, victòria del Mercadal davant el Cerverense. Raúl Marquès i Huéscar varen deixar els 3 punts a Sant Martí. La jornada es completa amb el Santanyí 3-1 i el 0-0 entre el Son Cladera i el Constància.